El poliesportiu de Llefià es va omplir de gom a gom per veure un obert internacional de karate d'alt nivell. Desenes de competidors vinguts de Rússia, Sèrbia, Polònia, Hongria o Costa Rica, entre d'altres, hi van ser presents, alguns per competir en kates i altres en kumite, és a dir, en combat cos a cos. L'Open Internacional de Karate va començar amb la competició de kates, disciplina en la qual vam poder veure alguns dels representants badalonins al campionat, com Elsa Álvarez o Òscar Bujalance, tots dos del gimnàs Oyamas del barri de la Salut i tots dos campions d'Europa de kates. I és que a part de comptar amb competidors d'arreu i amb un èxit d'assistència, l'Obert Internacional de Karate també va poder comptar amb competidors catalans i badalonins de nivell considerable. Bueno, intentamos de que haya un buen nivel, pero sí que también no nos podemos relajar. Podemos ser campeones de Europa el año pasado, podemos acabar de ser campeones de Europa la semana pasada, pero si nos relajamos en la competición posiblemente no seamos los campeones. Entonces hay que estar muy concentrados, hay que estar muy motivados, no perder la concentración y bueno, vamos a ver. L'Obert Internacional de Karate celebrat a Llefià va tenir a més d'una vessant competitiva, una vessant solidària. Els 12 euros que es pagaven per cada entrada aniran destinats íntegrament a la Fundació Badalona contra el Càncer, que ja va rebre el 2009 la recaptació feta per aquest mateix campionat.